Són alguns dels ballarins de la colla Dansaires de Maig, del grup sardanista Maig. Assagen cada divendres i dissabte, també durant l'estiu. Cal coordinar perfectament tots els moviments si es vol fer un bon paper a la final del Campionat de Catalunya de Sardanes, que es farà a la tardor. Si tu vas a ballar sardanes a la plaça, només veus gent gran. La gent jove tot està competint. L'any passat van quedar tercers de Catalunya, en quant a lluïment, en quant a punts lliures van quedar segons, només a dos dècimes del primer. Saps, aquestes coses que donen ganes de seguir. Aquest any estan lluitant pel mateix, com a mínim. Actualment el grup sardanista Maig té tres colles de dansaires. Una cinquantena de ballarins competeixen a les colles infantil, veterana i sènior. L'entitat es va crear fa 50 anys, però en fa només 5 que ha arribat a posicionar-se entre les millors colles del país. Requereix molts assajos, moltes hores de preparació, física sobretot, i també una mica d'entrenament mental, la veritat. Sobretot quan venen els concursos importants i això, és molta dedicació i els caps de setmana sobretot, o sigui, ocupa moltes hores del teu temps, però val la pena. L'entitat participa cada any en l'Aplec Internacional de la Sardana i ha actuat en països com Itàlia, França, Polònia i Romania. El grup Maig vol ser innovador i per això també combina en ocasions la dansa amb altres tipus de cultura popular. Hem fet la sardana de foc aquí a Sant Andreu amb els Diables, hem fet dues sardanes aèries, i bé, intentem viure la sardana des d'una òptica tradicional, però alhora innovant. Ara el futur immediat de l'entitat és crear una escola de sardanes per a nens. D'aquesta manera volen donar continuïtat al projecte cultural.